Voldríem tenir els bronquis així, oberts, amb mucosa desinflamada. Aprendre a respirar menys i pel nas ens ajudarà a aconseguir que la inflamació sigui menor, que també si tenim al·lèrgies hi hagi menys al·lèrgens que ens arribin a fer coses dolentes a nivell bronquial. Però, si tenim broncoespasme o inflamació, la medicació és fonamental. La medicació inhalada amb cambra despaiadora en cas de fer servir cartutxos pressuritzats. Però no hem d'oblidar que si hi ha moc excessiu a nivell pulmonar, no hi ha cap medicament que el tregui directament dels pulmons. I aquí és on utensilis i tècniques respiratòries ens poden ajudar a treure aquest moc. Tant de bo arribi un dia on la crioteràpia respiratòria estigui a tots els CAPs i tots els hospitals, inclús a urgències, i et puguem ajudar des del moment en què ho necessitis i de manera ràpida i segura. Mentrestant, faig aquests vídeos per descobrir-te que hi ha coses més enllà del que estàs fent fins ara o per dir-te que ho estàs fent bé si ja estàs fent aquestes coses de més a més. Compte, però, amb tota la informació que us donem a xarxes socials, perquè no tot és vàlid per tothom i s'ha d'anar molt en compte a l'hora de practicar coses quan no sabem com funcionen. Així que recorda que aquesta finestra, aquestes recomanacions que et dono, són una ajuda perquè vagis a descobrir, vagis a veure un fisiorespi o demanis al teu metge que t'hi derivi, però no puc, des d'aquesta distància sense conèixer-te, i encara que ens coneguéssim una mica amb un xat, no és el mateix que tenir tota la informació i tenir temps per parlar i abordar tot el que et passa. Així que recorda que les xarxes socials són interessants perquè donen a conèixer coses, però si realment et vols tractar la teva asma amb buteico o millorar amb tècniques de drenatge bronquial, el que has d'intentar fer és aconseguir que un fisiorespi, com per exemple jo, t'ajudem. Salut i inspira't!